Nosaltres estem en aquest moment treballant en la prevenció i la reducció de riscos amb les persones que consumeixen drogues en actiu o que fan un ús problemàtic de les drogues. Si aquí hem remuntat 50 sobredosis o 60 en mig any, hem salvat 60 vides, segurament. Detectamos SIDAs, detectamos hepatitis, detectamos tuberculosis. Cada vegada que detectem que una persona pot ser potencialment una persona amb microbis de tuberculosis a dintre, estem salvant la vida, però és que estem limitant que hi hagi una microepidèmia a Barcelona. L'impacte social que tenen les sales de reducció de danys és immens. Quan van néixer als anys 80, estava molt centrat en l'epidèmia del SIDA. Avui mateix, avui dia, la gran epidèmia és l'hepatitis. Entonces, cuando estamos cuidando de los usuarios, estamos cuidando del resto de las personas de Barcelona. La prevenció d'enfermetats és bàsica dintre de la nostra filosofia d'intervenció. D'altra banda, a nivell comunitari, vull dir, si no existissin sales de consum, la gent no deixaria de consumir, però consumiria al carrer.